vam dir puny tancat contra les retallades, però mà estès al nostre poble per l'autodeterminació. Esclar que el president ho va entendre a la seva manera i va dir gràcies per donar-me suport a l'autodeterminació. És que no ho has entès. No va de tu. No va de tu, i això és una advertència pel que vindrà. No va de tu, no va de president. Va d'estendre la mà solidàriament a tota la gent que s'ha mobilitzat per l'autodeterminació en aquest país. Que en 3 anys li hem donat la volta a la situació com un mitjó i estem en condicions el 27 de setembre de plantejar una proposta per a aquest poble en termes de ruptura democràtica amb l'estat espanyol, de procés constituent i de justícia social. I a més fer-ho en una societat eminentment diversa, que ja no parla ni una ni dues llengües, que en parla centenars, que no té una sola religió, sinó que té moltes opcions religioses i no religioses, que té moltes opcions sexuals. És una societat, la nostra, feta de 1000 orígens diferents, de 1000 cultures diferents. No ens uneix el nostre origen, ens uneix el nostre futur. Que no nota les cadenes qui no es mou, però qui es mou i ens estem movent molt, les notem i les notem a diari i són gruixudes i ens atenallen com a poble. Les cadenes, si no et mous, no les notes, però quan et comences a moure en aquest estat espanyol, en aquesta economia neoliberal i en aquest govern de Convergència, les notes i molt. És imprescindible que la nova República Catalana la construïm des de la base. Volem engegar un procés constituent a partir del 28 de setembre i tenim l'oportunitat de que aquest procés constituent sigui radicalment democràtic, sigui popular i sobretot sigui integrador. Hem de recuperar el control sobre tot el que ens afecta. Cal que ens puguem autogovernar per no estar més supeditats als interessos econòmics d'uns pocs, sinó a les necessitats de totes les persones. Des de Terrassa, esperem que el 27 de setembre hi hagi milers de vots per la ruptura i que hi hagi milers de vots per canviar-ho tot. El nostre capital és justament aquest, les mirades, els somriures, la il·lusió. Amb això és amb el que nosaltres bastirem aquesta societat, aquest país nou que començarem a fer a partir del 27 de setembre. Amb els nois i les noies, els homes i les dones de la CUP d'aquí a Terrassa, que són els que han muntat aquest escenari. Són els que han organitzat tot aquest escenari tan preciós. Això ho fem nosaltres. Els altres lloguen empreses. I portem il·lusió, i portem esperança, i portem rebel·lia, i portem aquesta fe en la voluntat de la nostra gent per construir una societat diferent. Nosaltres hi portem això. Els altres no és que hi portin una motxilla, no. És que els altres a darrere hi tenen un Airbus per posar tots els corruptes que tenen a les seves files. Havíeu vist mai els poderosos tan acollonits abans de que sabessin que la CUP seria decisiva en unes eleccions decisives? Havíeu vist tremolar mai un banquer abans del moviment independentista? Quan s'han començat a acollonir? Quan surten els quesitos aquests de les enquestes, heu vist? Que al mig, just on no arriba Junts pel Sí i on arriba la majoria absoluta, al mig hi ha un quesito groc que diu unitat popular. Nosaltres no aturarem o accelerarem, nosaltres no fallarem. La CUP no ha fallat mai i no fallarà ara i no fallarà més quan hi ha un procés tan important pel nostre poble. Així que esperança, força, salut, determinació i sobretot, sense desobediència no hi ha independència.